Benvinguts i benvingudes a Mas d'Enric. Ja són 7 mesos a l'empresonament de les dues dones, de la Dolors Bassa i de la Carme Forcadell, i no les oblidem ni les oblidarem, com tampoc no oblidarem Puig de les Basses, Lledoners, Viladecans, Bèlgica, Suïssa, Escòcia, ni a totes les persones encausades i escampades per tot el territori. Doncs ara començarem amb els xiquets del Serrallo, que faran un pilar. Enguany fan 30 anys i ells cada any, el pilar caminant, que no és el que faran ara, els apadrina algú i enguany els ha apadrinat la Carme Forcadell. Gràcies, xiquets del Serrallo. Han passat els 365 dies dels Sánchez i dels Cuixart. Els anomenem així perquè són com volen les seves parelles que els hi diem. També continuem sentint les veus de la repressió, que ens volen més febles, però no ho aconseguiran ni ho aconsegueixen. Cada vegada ens enfortim més, perquè ens guia la convicció que la nostra lluita és molt antiga. És la lluita antifeixista que ja van protagonitzar els nostres pares, avis i àvies. Dintre de la lluita pels drets democràtics, tal com ens diu la Carme Forcadell, hi entren tots, els laborals, els jurídics, els individuals i els col·lectius. És que ja sóc petiteta. Hola, bona nit. Tots i aquí estem dempeus, defensant la llibertat de les persones i defensant el nostre 1 d'octubre. Cap dona en l'oblit vol ser la veu de les dones que tant han fet per les nostres... He arribat corrent de treballar i estic una mica així, Perdoneu. Cap dona en l'oblit vol ser la veu de les dones
que tant han fet per tots nosaltres, des del Parlament, des del moviment social i des dels nostres legítim govern. Volem reivindicar la seva força democràtica, que també és la nostra, i volem cridar ben fort que no estan soles, no estan soles, no estan soles. No estem soles, no estem soles, no estem soles. Ara començarem a presentar-vos el cor de la era de l'Associació de la Gent Gran de Castellvell, que també han volgut aportar les seves veus a Mas d'en Enric. Dirigeix l'Enric Valls, doncs, quan vulgueu. On sou? Bona nit. Fa 6 anys que cantem i de tots els recitals potser el que sentim com a més especial és aquest d'avui, el que més ens commou, el que més ens compromet. Interpretarem 3 cançons. La primera és una versió musicada d'un romanço català molt antic, dels més antics que es conserven, a la ciutat de Lleida. Parla de presons i de presoners, de carcellers, de la llei de l'invasor, de les claus de la presó, de les claus de les presons. La segona cançó, els que la coneixeu ens podeu acompanyar, No sentiu cantar a la gent, és un fragment d'un musical que, tot i haver estat escrit fa quasi 40 anys, basat en una novel·la escrita al segle XIX, avui l'estem convertint en un referent més dels temps que vivim. Per què? Doncs perquè la lletra ho deixa ben clar. Cal lluitar per ser lliure, ens hem de deslliurar de les cadenes que ens lliguen, hem de saltar les barricades que ens impedeixen descobrir un món nou, un nou demà, i acabarem amb el cant del poble, un himne vibrant, escrit en temps de la República pel poeta Josep Maria de Sagarra i pel músic Amadeu Vives, que ben bé hagués pogut ser himne nacional de Catalunya si no fos perquè el poble va seguir preferint els segadors. Llavors es volia recordar, i avui ho volem recordar aquí, al davant de les portes d'una presó, que, com diu la cançó, malgrat tot, el gran moment és arribat. Farem fora els ultratges i lluny la mentida, i visca la pàtria, i que ningú ens prendrà la nostra llibertat. A la ciutat de Lleida n'hi ha una presó. De presos mai n'hi manquen. Petita, bonica, senyor governador, Lireta Liró. Tots els homes que hi viuen han escrit una cançó. Una cançó senzilla, petita, bonica, de ràbia i d'amor, Lireta Liró. La vida mía, la vida mía.
El carceller se l'escolta de dalt del mirador. Cada vers, cada estrofa és més gran son rancor. Els presos se n'adonen i ja canten molt més fort. El carceller té una arma. Ells tenen la cançó, l'Ireta Liró. Canteu, bons presos, canteu-ne la cançó contra la pau armada, la llei de l'invasor, l'Ireta Liró. No ens falta menjar ni beure, senyor governador. El que ens falta, ho tindrem. Són les claus de la presó, l'Ireta Liró.
Gloria, catalans cantem, cantem amb l'ànima, un grill i una sola veu, visca la pàtria, la nostra terra és redimida, el gran moment. Molt bé. Gràcies, amics i amigues de Castellvell. A continuació, la Conxita Jiménez i la Dolors Quintana, poetes i rapsodes, acompanyades a la guitarra per la Eva Fragra, ens oferiran unes peces. Tots tres són artistes compromesos amb els valors de la justícia i de la llibertat. Gràcies per ser aquí. Tal com han dit, venim aquí a llegir unes quantes poesies. Aquí tenim la guitarrista Eva Fraga, reusenca, la rapsoda Carme Quintana, Dolors Quintana, perdoneu, i una servidora que em dic Conxita, que sóc una poetessa de les Terres de l'Ebre, de les Terres de la Carme Forcadell. El temps. Neden els fills de la ira en una mar enverinada i arranquen l'horitzó. L'odi irradia una febre eixuta, corsecada, famèlica de fosca i d'un declivi que irrompi entre l'oratge. Està malalta, la petjada amb què es recrema cada llosa on s'oculta un gir arcaic.
i una roda immunta s'alimenta del menyspreu. Retorna enrere, abraçada una corda que ens escanya entre paraules armes. S'ha aturat el temps i el mirem incrèduls i mirem la mar coberta d'una crosta de recança. I clama entre les onades el calfred arrabassat de la memòria des d'un subsol que ens descongela. Les runes trepitjades s'alcen des d'un solatge que s'inflama i arrecera les veus que obren els nusos descarnats de la corda en un cant que s'esventa quan ens mostra que a pesar de l'odi, a pesar de la ira, la mar és lliure i la terra forta. La cançó Orgullosa, de Josep Maria Prous i Vila. Senyor, jo sóc una àliga vençuda a qui mancant el voleteig de l'ala caigui en el llot del món. Miro com volen altres ocells, retut el jou dels homes qui, dominant mon vol, vers mi la fúria han decantat. Tot clam roman inútil, més, oh senyor, per què així he de tem el renovellament? Quina altra empremta pot dar-me el fat que ara em percep agònic? Sóc àliga, també. Senyor, si em priven d'aixecar el lliure vol més a les febles, si no puc creuar el cel com les germanes d'un sol impuls i he de vagar per terra, jo escalaré per sobre els anys i els dies, unglejant els costers corulls de botges l'insondable cimal del meu auguri i enfilant serralades gegantines on harmonitza la virtut de l'aire, arran mateix dels cingles solitaris, faré el meu niu i al davallar de l'hora jo cantaré la meva deslliurança, jo cantaré la llibertat eterna. Per si de cas ens pot sentir la Carme Forcadell, li emocionarà saber que a Terres de l'Ebre ens vam indignar molt amb el que va passar l'1 d'octubre i vam convocar un recital de tots els que volguessin dir alguna cosa. Fruit d'aquest recital va col·laborar tanta gent que va sortir aquest llibre, Versos contra la violència, que l'hem presentat i l'han passejat per tot arreu. Ara us llegirem algunes poesies de Versos contra la violència. Hem fet una tria, així una miqueta petiteta, no? Però parlo en nom de tots els meus companys versaires. Un salt al buit, dolor encallat, carrers amb rius de gent i crits vedats, un cel enterbolit pel baf fosc de la por. Tot el dolor per tot això que he vist, amb tot l'amor per tot el que han patit i tot un clam per tot allò traït. No vull més sang, ni més esglai, ni cops. Vull un cel clar i un mar ben net d'olor de peix podrit i aigua estancada al fons. Per cada instant d'odi esguellat, records de qui ha estimat i del que ha pres. Cap plor vull escoltar mai més d'un poble. Prou! I no més salts al buit, sols plenitud. I no més crits vedats, millor quietud. I mai més terbolor, millor la llum. Tot vers que surt del cor s'escriu amb la llibertat del sentiment. És el que vull per aquesta terra, sentir el batec de tota la gent i viure sense pors ni amenaces, per ser lliure en el meu país de naixement. Un nanoconte de Jesús Tibau. Reclama el seu dret a volar,
no ets cap ocell, li retreuen. Les seves ales diuen el contrari. I ara ella llegirà una poesia que, si estigués la Carme Forcadell, la emocionaria molt, perquè és del seu exprofessor Manuel Pérez i Bonfill, que ha format a molta part de Terres de l'Ebre, que després han col·laborat en aquest recull. I que ja no tenim, no?, entre nosaltres, Conxita. Sí, desgraciadament ens ha deixat fa poc. Beneït sigui el jorn i el mes i l'any en què els poetes poden fer llurs versos passats sobre la pau. I beneïdes les muses. Ara és l'hora, quan sembla que la tarda posa paranys al sol i se'ns ensorra. És l'hora, dic, amics, de fer-ne un llibre. L'escriurem de costums, puix que el meu poble és poble de costums, si no ho sabíeu. I acabem el breu recital amb uns versos molt breus, però molt potents, del gran poeta tortosí Gerard Vergés. Encabritat i tens i blanc de pànic, venia el cavall mític de Guernica. I el terror era immens, immens, immens. Moltes gràcies. Bé, bona nit a tots. Jo sóc l'encarregada de fer la connexió amb Puig de les Basses. Connectarem via telèfon, ells també tenen un equip de so, ens se sentiran i llavors farem un intercanvi entre les dues presons, on la Dolors Bassa i la Carme Forcadell hi són, al nord i al sud, units, i més tard farem el triangle amb Lledoners. Connectem, d'acord? Bona nit, Puig de les Basses, ens se sentiu? Bona nit, Puig de les Basses. No se sent. Un moment. Bona nit, Puig de les Basses. Estem comunicats, Carme i Colla, d'aquí del Catllà. Des d'aquí saludem des del Puig de les Basses. Carme? Us sentim. Alguna cosa que vulgueu comunicar a la gent que estem aquí? Vinga, us diem una curiositat, que això no ho sabeu vosaltres. La Carme i la Dolors porten un mateix collaret de color groc amb una simbologia que són unes espigues. Amb el que això vol dir que tenim un fil groc que ens ajunta i ens crea aquesta xarxa entre el Puig de les Basses i el Catllà. Això vosaltres no ho sabeu.
la Carmen marxés d'aquí vam poder fer entrega d'aquest collaret per una gent de bona voluntat i vam poder marxar amb aquest record. I aquí a les dones, del Puig de les Basses, i quan venen les dones de Cantanolos, els entreguem aquest collaret. I estem aquí unides per fer ganxet i per fer aquesta xarxa. No sé si vosaltres voleu comunicar alguna altra cosa. Bé, nosaltres només volíem aprofitar per recordar-vos una carta que va fer la Carme Forcadell quan estava al Calameco, dirigida sobretot a les persones que fem la campanya Cap Dona a l'Oblit. La volem compartir amb tots vosaltres. Amigues i companyes que lluiteu per un món millor, que lluiteu pels nostres drets, els drets de les dones que lluiten pels drets nacionals i pels drets socials. Gràcies, moltíssimes gràcies per pensar en nosaltres, per visualitzar-nos, per fer que també el Calameco estigui present en tots els actes i al país. Sentim el vostre escalf a través dels espessos murs de la presó. Escoltem les vostres paraules a través de les portes tancades amb panys i forrellats. Sentim el vostre clam de justícia i llibertat el dia 23 de cada mes. Sabem que esteu compromeses amb el país, amb la llibertat i amb la democràcia. Sabem que la lluita feminista és la lluita pels drets i les llibertats democràtiques. Les dones estem silenciades, oblidades, menystingudes com la democràcia i la llibertat. Però la llibertat i la llibertat i la democràcia seran feministes o no seran. Us encoratjo a continuar treballant per un món on la mirada de la dona estigui present de la mateixa manera que ho està la dels homes, on les opinions de les dones estiguin presents en tots els àmbits de la mateixa manera que ho estan les dels homes, on les dones no haguéssim de demanar permís, on la democràcia, la justícia i la llibertat esdevingui els valors que guiïn la societat. La vostra lluita és la meva lluita. La vostra lluita, la vostra dignitat és la meva dignitat. La vostra dignitat. Ens retrobarem en llibertat per continuar defensant el feminisme, perquè és la millor manera de defensar totes juntes la democràcia i la llibertat. Carme Forcadell Lluís. Estem connectades. Carme. Endavant. Carme, moltes gràcies per aquesta carta, eh? Això funciona. Gràcies a tota la gent del nord, del sud, de l'est, de l'oest, de tot el país de Catalunya, que estem aquí en ferm, dempeus, perquè no estiguin mai oblidades. I la República serà feminista o no serà? Bona nit, Puig de les Basses! Bona nit, Alcallà! Fins la propera! Fins la propera, Alcallà! Un petó! I una abraçada molt forta! Doncs després d'aquesta connexió, ara continuem. Avui ens acompanya la Tània Verge, que és de Reus, i que ens parlarà, bueno, segurament que molts de vosaltres l'heu vist, l'heu sentit, perquè alguna vegada participa en tertúlies i a la ràdio de TV3, i que per nosaltres és una companya més de la sectorial de l'ANC.
ella, la Tània, ha estat acusada per haver participat en l'organització de l'1 d'octubre com una de les síndiques electorals del referèndum. Doncs ara parlarà ella. Molt bona nit a totes i a tots. La veritat és que és difícil no repetir-se i és difícil saber què dir que sigui diferent. Portem 7 mesos que crec que ho hem plorat tot, que ho hem cridat tot, que ho haguéssim cremat tot, perquè som terra de foc, no per altra cosa. M'agradaria, lligant amb tot el que s'ha dit aquí, recordar algunes coses. És evident que no hi haurà judici just, que cap d'aquestes acusacions té cap mena de fonament i que ens hem de preparar pel pitjor, perquè és el que l'Estat està disposat a fer, no només amb aquestes sentències, judicis que vindran, sinó també amb tota la deshumanització que ens aplica diàriament a través del poder judicial, a través de l'executiu, a través dels partits polítics i de la premsa del règim del 78, quan ens diuen que som persones abduïdes, alienades, que som una tribu, que som uns fanàtics religiosos, el que estan facilitant és aquest procés de deshumanització. Per poder aplicar la repressió, o si més no, fer més fàcil també a determinats sectors callar davant d'aquesta repressió. Sabent això, hem de ser més fortes, hem de ser més forts. Ens cal rebaixar aquesta testosterona que s'ha anat també apropiant de l'espai públic. I m'agradaria recordar unes paraules de la Mireia Boya que deia fa uns dies. Em sap greu, però per mi no hi ha hiperventilats, ni purs, ni impurs, ni friquis, ni hi ha traïdors, ni covards, ni mossens. No conec a cap venut ni a cap comprat que votés l'1 d'octubre en el referèndum d'autodeterminació. No hi ha salvapàtries, ni espanyols, com si poguéssim fer servir aquest gentilici en to despectiu. Qui ens pensem que som? Testosterona per no entrar en debats polítics, testosterona que per no entrar en debats polítics ens diuen malfollades, putes, lletges o lesbianes. No hi ha cap puta Espanya, només hi ha un estat repressor. Crec que si no tenim en compte que hauríem de deixar de repartir carnets, tots i totes, aquest esforç col·lectiu que vam fer i pel que vam lluitar, el podem enviar en orris. Amb quin dret també exigirem després als partits polítics unitat? Amb quin dret exigirem que d'una vegada defineixin una estratègia coordinada que no vol dir necessàriament pensar el mateix, evidentment, però sí que estiguin treballant per un objectiu comú, que recalibri el moment en el que estem, amb la informació que ara es té, sabent fins on està disposat a arribar l'Estat en tots els àmbits de repressió, que es defineixi cap on podem anar, amb honestetat, compartint un diagnòstic comú de què va passar, per què va passar, quina força tenim i fins on podríem arribar. Connectem amb Lledoners, no? Ens mantenim en silenci perquè si no ens se sentirem. Quan jo us doni pas, llavors crideu el que vulgueu. Bona nit. Bona nit. Mas Enric. Cap problema. Però ara, de moment, més que... A 3:15 engeguem. A 3:15? O sigui, sí. Queda un minut. Ah, vale. Queda un minut, sí. Doncs... Hola, Jordi. Que se'm sent? Sí, et sentim perfectament. A tota la gent? Tota la gent. Sí. Mira que jo era tímid, eh? Bé. Estem connectats a l'equip de so? Sí. Doncs, abans de que comenci el Joan, per si els presos de Lledoners ens estan sentint... Molt bona nit! Molt bona nit a tots. És l'hora, engeguem. Llibertat! Presos polítics! Llibertat! Presos polítics! Bona nit, Jordi Sánchez!
sentiu? Bona nit, Diamante! Mas Enric? Sí. Heu sentit l'Oriol? Potser aquí no ha arribat. Estàvem tots doncs en silenci esperant, però no ens ha arribat. Doncs sí, sí, l'Oriol ha contestat fort i alt i clar. Gràcies a vosaltres. Res, dir-vos moltes gràcies per la connexió. I seguim tants dies com, bueno, com ens hi tinguin, no? Exacte. Aquí estarem, dempeus. No oblidem sí. a ningú. Avui fa 7 mesos de l'empresonament també de Jordi Turull, Raül Romeva i el senyor Rull, juntament amb Dolors Bassas i Carme Forcadell. Bona nit, lladoners. Bona nit, Mas Enric. Una forta abraçada a tots. Què diuen? S'ha sentit bé? Val, doncs deia que era evident que volíem l'1 d'octubre, era evident que volíem el 3 d'octubre i la mateixa capacitat de coordinació, la mateixa capacitat d'actuació conjunta que demanem als partits, també ens l'hauríem d'aplicar a nosaltres. I crec que d'aquí, agafant el fil de les paraules de la presidenta Carme Forcadell i el que la consellera Dolors Bassa també ens transmet moltes vegades, així com la resta de conselleres, dirigents, companyes, amigues que tenim a la presó o a l'exili, ens recorden. Aprenem del feminisme. Tenim molt a aprendre del feminisme en aquesta lluita. Ni que no tinguem una data de quan assaltarem o quan s'acabarà amb el patriarcat, hi anem, hi anem, hi anem. Hi anem juntes, hi anem juntes des de la diversitat, sense imposicions, escoltant, respectant les diferències. És aquesta una de les aportacions del feminisme que hem d'aprendre. Ni que no tinguem clar on està el Palau d'Hivern. Hi anem, hi anem, hi anem. Aprenem també del feminisme la capacitat de lluites compartides. Ho tenim molt clar des del feminisme. No serem feministes si no som antiracistes, si no som antifeixistes, si no treballem per una societat on s'aboleixi la desigualtat econòmica, que sigui respectuosa amb el medi ambient. Per tant, siguem conscients d'aquestes lluites compartides, de com les voldríem treballar també en un projecte republicà. Siguem conscients dels segles d'experiència que portem amb la desobediència. Les feministes portem la desobediència en l'ADN. Hem hagut de desobeir tota la vida davant lleis injustes, davant estats repressors. Per tant, aprenem també tot el que ens pot aportar el feminisme d'aquí. És una república feminista la que volem perquè volem transformar-ho tot. I així ens ho recorden també les nostres companyes preses i exiliades. I per aquest mateix moment, per aquest mateix motiu, perdó, no tolerarem fotografies com les que estan sortint aquests dies. Siguin fotografies que es fan a Waterloo per presentar al Consell de la República, exigirem que aquest Consell de la República sigui paritari, que el Fòrum Social i Cívic sigui paritari, perquè sense les dones és evident que no hi ha cap mena de revolució, ni serem creïbles com a projecte transformador. Fer-ho diferent seria trair a les nostres preses, seria trair a les nostres exiliades. No treballaven només per una república, treballaven una república per canviar-ho tot, treballaven en una república de dones i homes lliures i especialment treballant des del feminisme. Per tant, per elles, per la Carme, per la Dolors, per la Marta, per l'Anna, la Meritxell, la Clara, la Tamara i per tantes altres represaliades, que com sabeu són més de 1.500 persones represaliades, i per tots i totes nosaltres. No només cap dona en l'oblit, sinó visca la República Feminista. Gràcies.
Bé, donem pas a les dones polítiques que avui ens acompanyen. Elles saben que sense la unitat d'estratègies que fa pocs dies reivindicaven els dos Jordis, no ens traurem de sobre el pes d'aquest estat amb arrels franquistes ni dels seus col·laboradors. Ens agradaria que responguessin a les següents preguntes. Primera, què penseu de la discriminació que pateixen les preses polítiques a les presons catalanes? Els presos polítics tenen unes condicions molt diferents a les d'elles. Segona, fins quan tindrem presos i preses polítiques? Els vostres partits tenen alguna estratègia per assolir la seva llibertat? Tercera, sou conscients que la gent està organitzant-se al marge dels partits per fer la república? Com respondreu amb aquest repte? En primer lloc, la Marta Llorenç, que és portaveu del grup municipal de la CUP de Reus, es parlarà. Bé, contestar tot aquest reguitzell de preguntes en 3 minuts, ja hem dit amb la Irene que és un gran repte, però com que hem connectat Lledoners ja, suposo que sereu més laxes, no?, en el temps, si us plau. Bé, en primer lloc, contestar la primera pregunta de si les preses polítiques estan en desavantatge amb els presos polítics, si hi ha discriminació. Mira, simplement començaré amb una anècdota que va passar ahir al programa Més 324. El senyor Grasset presentava l'entrevista que li feia el senyor Jordi Turull, o que li havia fet el Jordi Turull, i malauradament el que va sorgir en la presentació només va ser el nom de presos polítics. Gràcies a una tertuliana, l'Abel Olid, en aquell moment tertuliana ahir al programa, va fer referència a les preses polítiques. És a dir, encara avui dia, en gran mesura, som les dones que, malauradament, ens hem de referir a les dones. I, per tant, sempre ens hem de seguir dient que si ens toquen a una, ens toquen a totes. Amb tot això, els mitjans de comunicació simplement el que fan és representar, doncs, aquesta transmissió de contextos, no?, i valors, doncs, que s'empelten d'allò que ens envolten, no?, d'aquesta mirada que encara és heteropatriarcal i, per tant, que encara existeix en la majoria de casos aquesta invisibilització de les dones, i és molt fort, pel simplement de ser dones. La mirada masclista, amb tot això, es trasllada en tots els àmbits i ara que som aquí, òbviament, un altre àmbit també és en l'àmbit penitenciari, malauradament. És per això, doncs, que només amb accions com la que va fer ahir l'Abel Olid, com en el discurs que ens ha transmès la Tània Verge, amb aquesta insistència, moltes vegades titllada de tossuderia, però que és necessària, només avançarem amb aquestes accions, amb aquests petits fets, cap al protagonisme de les dones. I sobretot, avui i aquí, de les nostres preses polítiques, com la Dolors i la Carme, aquí a Mas Enric. Un altre fet, la CUP, vam anar a visitar la Dolors i la Carme quan encara estaven al Calameco i les vam visitar primer a elles. No ho vam fer de manera arbitrària ni molt menys. Va ser un fet pensat, va ser una acció pensada. Perquè en aquell moment volíem deixar clar, i ara també volem deixar clar, que era una acció més per reivindicar, doncs, el nostre compromís com a candidatura d'Unitat Popular amb el feminisme, un dels pals de paller que ens guia en el nostre dia a dia. Perquè ara ens podem fer una pregunta. Per què encara en una societat patriarcal sempre hi ha algú que es pregunta què importa una dona reclosa? Si les pressions ja són invisibles, on són les dones, doncs, en aquest context extramasculinitzat i masclista com és el de les presons? On són les dones en un context també penitenciari
en què l'abús encara està totalment silenciat. I ara, si em permeteu, a través d'un fragment d'una carta que ha escrit un amic, l'Arnau Esteban, company i amic de militància de l'Assemblea de la CUP de Reus, que precisament és professor en aquesta presó, és professor de magisteri, i li ha escrit una carta a la Carme. Una carta on es pregunta què passa, doncs, que encara patim discrecionalitat encara en la institució penitenciària, en la mateixa presó o en les direccions generals, o com, per exemple, també es pateix discrecionalitat en les persones que treballen en aquests àmbits, funcionaris, funcionàries, psicòlegs, psicòlogues, juristes. Entre d'altres paraules, i tinc la carta aquí, però no la llegiré tota, òbviament, li diu això. Quan acaba la carta, l'Arnau s'adreça a la Carme i li diu: ja per anar acabant, celebro que la teva estada, que és injusta i que és horrible com a hostatge que ets de l'estat espanyol, aquí dins serveixi perquè milions de les condicions millorin de la vida de les preses. Ell diu: així em consta, Carme, així tu ho has fet. Però també pateixo que totes aquelles millores aconseguides només siguin fruit d'una moda o d'un voler quedar bé de la institució. Quan marxis, perquè ell li diu: perquè marxaràs, perquè volem que marxis, perquè així ho volem i així ho exigirem, se seguirà fent tot el que s'ha fet des de que tu has arribat? Tant de bo fos així. Avui mateix també Irídia, una plataforma pels drets humans, ha tret una notícia, i totes potser en sereu coneixedores, ha sortit pels mitjans de comunicació, que avui també moltes mares de presos i preses socials comuns de les diferents presons avui també han alçat la veu i han qüestionat les condicions de vida dels presos i preses de les nostres presons catalanes. S'han alçat la veu per reivindicar que moltes morts han estat injustificades en les nostres presons. Per tant, també una excusa com aquesta és reivindicar les condicions en què els presos i les preses de les nostres presons estan vivint actualment. A l'Arnau li demana un reguitzell de mesures, una molt important: que es redueixi dràsticament l'aplicació del règim d'aïllament fins a la seva supressió, tenint en compte que, segons l'exrelator especial sobre la tortura de l'ONU, es diu que està més de 14 dies en aïllament provoca seqüeles irreversibles. O que, per exemple, en aquesta presó, que l'accés a l'educació sigui un dret sense trobar-se sotmès a una dinàmica dels programes individuals de tractament o potser a futures concessions de vides penitenciàries. I com no, i per això estem aquí reivindicant la presència de les preses polítiques, com no que es faci un estudi acurat des d'una perspectiva de gènere del funcionament de les presons. Amb tot això, el 27 d'octubre vam tenir una gran oportunitat de que per mitjà d'allò que s'havia de plantejar a través d'anar cap a la República, de la proclamació de la República, d'iniciar un procés constituent, vam tenir una oportunitat de que a través d'aquest procés constituent poguéssim repensar el procés constituent com a mitjà per repensar moltes altres coses d'un sistema penitenciari català i, per tant, delimitar la seva execució penal, perquè sapiguem totes que ens regim per un codi penal de l'estat espanyol, però la seva execució penal és totalment competència catalana. Avui en dia, encara en l'autonomisme, tenim aquesta competència que, òbviament, haguéssim pogut tenir aquella oportunitat des del 27 amb la República de repensar-lo i de formar una execució penal molt més instructiva que no pas punitiva com l'actual. Com ho farem? Ens preguntàvem el futur, no?, dels presos i preses. Ja ho ha dit la Tània, ens ve un futur fosc,
però l'única manera és practicar república i anar cap a la república. No hi ha més, perquè avui en dia, ja ho estem dient, se'ns estan vulnerant tots els drets fonamentals i amb tot això també vulneran els nostres presos, els drets dels nostres presos i preses polítiques. Se s'estan negant tots aquests drets fonamentals. I si encara seguim pensant en una clau d'autonomisme, això no ho podrem revocar. Perquè l'única manera que podrem afrontar això és amb una confrontació amb l'Estat espanyol. Com practiquem, com fem aquesta confrontació amb l'Estat espanyol? Ja ho hem dit, hem de practicar i exigir sobiranies. Hem de ser sobiranes, de la mateixa manera que ha dit la Tània, sobiranes a nivell econòmic, a nivell alimentari, a nivell de ser sobiranes dels nostres drets i sobretot amb el treball de la desobediència. No hi ha més. Hem de tornar a l'1 d'octubre, hem de tornar al 3 d'octubre, ens hem de mobilitzar i a més ho hem d'exigir des dels carrers. Ens han preguntat, sabeu que la societat s'està mobilitzant? I tant que s'està mobilitzant. I ho hem de fer des d'aquí. L'única via és centrar l'acció, la pràctica política, ja que hem vist que a nivell institucional ho tenim difícil, hem d'exigir la pràctica política i l'exigència de la república des dels carrers, des dels CDRs. Els CDRs han de tenir la suficient legitimitat d'anar a qualsevol seu de qualsevol partit polític que ens considerem sobiranistes a exigir aquest camí cap a la república. La CUP hem avalat aquesta crítica, la CUP hem acollit aquests CDRs a l'hora de la seva exigència, perquè no hi ha més remei que qui salva el poble, l'únicament és el poble. Per tant, si l'acció política la marquem als carrers i a les places, exigint al govern que passi a l'acció, només això ens permetrà arribar a uns judicis i a unes sentències amb el major múscul possible. Desobeïm, fem desobediència civil no violenta, no hi ha altra opció, perquè omplint els carrers buidirem les presons. Això sí, sempre amb una mirada feminista, tenint cura, cuidant-nos, posant al centre de les mobilitzacions nosaltres mateixes, les nostres persones, perquè ja ho hem dit, la república serà feminista o no serà. Gràcies. Gràcies, Marta. Has dit unes paraules que el professor amb la carta li diu que vol que marxi, no? Doncs jo crec que tots els que estem aquí també volem que la Carme i la Dolors, bueno, i tots els que estan empresonats, que marxin cap a casa seva, però que marxin aviat amb les seves famílies. No poden estar aquí tancades, ni tancats. Molt bé. Ara donem pas a la Irene Aragonès, que és la regidora d'Esquerra Republicana de Mont-roig del Camp i presidenta d'Esquerra al Camp de Tarragona. Bé, bona nit, és un plaer compartir aquesta estona amb vosaltres. També ensenyaré amb el contingut, amb el missatge que us vull transmetre, amb les tres preguntes que ens adrecen les persones, les dones, de la plataforma Cap Dona en l'Oblit. Referent a la primera pregunta que ens adreçaven, relacionada amb què pensem sobre la discriminació que pateixen les preses polítiques, doncs, evidentment, és un fet evident. També el fet de que els homes, els presos polítics homes, estiguin tots junts en el mateix centre penitenciari, això també fa que se'ls doni més visibilitat. Però sobretot es tracta de la mostra més que encara hi ha molta feina, encara hi ha moltíssima feina que hem d'aconseguir en el tema d'igualtat. Cal reivindicar les preses constantment, constantment. Cal reivindicar-les aquí, a Mas Enric, però a casa, als carrers, a les places, a les escoles, a la feina. No deixem silenciades les seves veus, reivindiquem-les. I, sobretot, trencar amb aquesta societat patriarcal que tenim. La diferència de condicions que pateixen les nostres preses polítiques, tant la Carme com la Dolors,
també ha de servir per evidenciar la mala gestió que s'ha fet fins ara de les presons catalanes. No és només per la Carme i per la Dolors, evidentment que és també per elles, però també per totes les preses comunes que estan actualment tancades, que cal reunir les condicions indispensables, unes condicions mínimes i sobretot que no siguin discriminatòries. La Carme Forcadell constantment ho reivindica, reivindicau-me a mi, però també les condicions de la resta de les altres preses. La situació que es troben no és res més que el fruit de la discriminació que totes les dones patim a la vida diària. Si la majoria de dones ja patim desigualtats, moltes vegades en el nostre entorn, en els nostres àmbits laboral, etc. Què passa amb un centre penitenciari on les condicions encara s'exageren més? La segona pregunta que ens adreçaven, que quina és l'estratègia que proposem per assolir la llibertat dels presos. Bé, el fet de que tinguem preses i presos polítics és la mostra màxima de la gravetat de la situació. Nosaltres no volem la llibertat, nosaltres no busquem la llibertat, nosaltres volem l'exculpació, perquè això exculpa els milions de persones a qui elles representen. No tindria cap sentit que la Carme i la Dolors i tots els altres presos haguessin passat una sola nit a la presó si només penséssim en ells com a persones. Treure'ls de la presó només seria acceptable, i això ho han dit ells mateixos, si hi ha un reconeixement d'innocència. Per això, un indult és reconèixer la culpa, és reconèixer que han fet un delicte, i seria burlar-se de totes les nits que han passat a la presó. I treure's per la força, tal com s'està reclamant a la Conselleria de Justícia, passa exactament el mateix. L'estratègia, per tant, per treure els presos i les preses de les presons no serà una estratègia única d'un partit polític. Ha de ser una estratègia de partit, ha de ser una unitat d'acció de partits i entitats, tal com nosaltres reclamem, i que sobretot tal el que fem avui, les dones, que ho estem reivindicat i ho estem exercint aquí. És una absoluta vergonya, com tots sabeu, que en ple segle XXI, en el cor d'Europa, tinguem preses i presos polítics. Lluitarem, farem el que sigui per treure'ls, per alliberar-los. Sabeu també que estem davant d'un estat que no té res a veure amb la democràcia. A la vegada, però, també sabem que això acabarà als tribunals internacionals i que finalment qui serà jutjat i condemnat serà l'estat espanyol. L'última pregunta que ens adreçaven era com afrontem, o si som conscients, que la societat s'està organitzant de forma paral·lela als partits polítics. Bé, trobo que és natural i és fonamental que la societat civil s'organitzi tal com ho hem fet des d'un principi, des del 2012. Però fonamentalment el que necessitem és recuperar l'esperit de l'1 d'octubre, aquell 1 d'octubre i sobretot del 3 d'octubre, on ens vam trobar al carrer entitats, partits, gent que molts d'ells tampoc van acudir en els col·legis electorals l'1 d'octubre, però el 3 d'octubre sí, en aquell cas, que van sortir al carrer per defensar la democràcia i sobretot per judicialitzar la violència que s'havia comès a les escoles, als col·legis electorals. Per tant, és evident que per separat no ho aconseguirem. Cal que seiem tots els actors implicats per traçar l'estratègia, una estratègia comuna que puguem fer, comencem a fer passos ferms cap a la República. Més que mai, per la Carme, que no pot estar aquí amb nosaltres, per les persones preses i represaliades. No ens centrem en estratègies de partit, no ens centrem en mecanismes al marge uns dels altres. La unitat d'acció és imprescindible. Ens necessitem
uns als altres. Per tant, centrem-nos, les dones, amb la sonoritat, amb la unitat d'aquesta d'acció que també exercim entre nosaltres. I res més, fem-nos nostres les paraules de la Carme Forcadell, la llibertat i la democràcia seran feministes o no seran, la república serà feminista o no serà. Bona nit a tothom, gràcies. Bueno, pues moltes gràcies. Amics i amigues del Mas Enric, sense totes aquestes persones generoses i compromeses amb els valors de la llibertat no seríem aquí sense tots vosaltres. Gràcies, Tània. Gràcies, amics i amigues de Castellbell. Gràcies, Conxita Jiménez. Gràcies, Dolors Quintana. Eva Fraga i gràcies a l'Agustí, que avui no ha vingut, però que sempre està aquí al peu del canó, l'Agustí de l'ANC del Catllà. I gràcies, Òscar Cid, pel seu testimoni, que diàriament a les 7 de la tarda ve a tocar el cant dels ocells a la Carme Forcadell. I ara, doncs, llegirem una part del manifest de les dones. Bé, per finalitzar, acabarem amb les últimes paraules del manifest de Cap Dona amb l'Olvit, que fent extensible a tots i a totes els presos i preses, exiliats i exiliades, represaliats i represaliades. Des de la sororitat tossudament alçades contra la repressió, resistirem pacíficament i sense por. Trencarem el silenci tants cops com faci falta i no us oblidarem mai, fins que sigueu lliures i a casa. La vostra llibertat és la nostra, és la llibertat de totes. Per acabar, cantarem tots plegats amb el cor La Era de Castellbell al Camp dels Segadors, acompanyat amb l'Òscar Cid i Perpinyà. Explica que les primeres sí, sí. Ara, perdó, la meva secretària, Ruth, on està la Ruth? Ruth, vine cap aquí, corre. Buf. No, que va. Si dic que no tinc fred, us ho creieu? Bueno, doncs aquí a Mas d'Enric, puja. Aquí a Mas d'Enric tenim tres costums, bueno, més d'una, però més de tres, però bueno, amb els segadors en tenim tres, i ara la Ruth us explicarà quines són. Barrets, sombreros i peluquins fora, i a la les tres primeres notes, les i dos són per entonar, i a la tercera estrofa quan diu que tremoli l'enemic, que tremoli! Collons! A collons no li deixo dir, eh? Yeah.
República! Visca! Visca els collons i els ovaris del CDR! Visca! I visca la Carme Forcadell! Visca! Visca la Dolors Bassas! Visca! I visca tots els presos polítics i exiliats! Visca! I amb això, i un cigarret, fins demà a les 7.